que tot just estem esquertant. Josep Maria ja ens repetirà que des del 12 d'agost de l'any passat, esperonats per l'agressió de la qual era víctima el poble de Bòsnia i Hercegovina, un grapat de tarragonins ens escrivíem a unes sigles un xic perplexes, Música per la Pau, per tal de fer-ne palès el nostre rebuig. Durant un any, una audició setmanal de música viva a la plaça del Rei ha estat el fil conductor de tot un treball que avui recordarem. Vam jugar la carta del testimoniatge i avui ens la tornem a jugar. A partir d'ara, Música per la Pau serà un programa de ràdio que aposta per ser, abans de res, això, un espai de ràdio, tot i que té la comesa de fer un intent de síntesi de tota una cultura crítica i solidària. El que ha estat el nostre esperó, la gent de Bòsnia i Hercegovina, tem que aquest tercer hivern en guerra es raci alguna cosa més que la seva esperança. Malgrat tot, ben aviat la calor que el Binoni traspua en aquest paratge passi de fer de sintonia de Música per la Pau per a tornar a ser simplement i en minúscula Música en Pau. El text i la veu que heu sentit són del Romà Soler. Pels que el coneixeu no cal cap altra presentació. Pels qui no en teniu el plaer, tan sols dir-vos que és un excel·lent amic, per qui parlar en públic no és fàcil, malgrat que té, ja ho heu vist, molt a dir. Aquest programa suposa una nova fase de Música per la Pau, i l'hem volgut començar amb la veu del Romà perquè és una veu diferent, i volem que la diferència sigui un dels elements configuradors d'aquest programa. Intentarem, de la forma menys avorrida possible, de la forma més dinàmica i motivadora possible, combinar veus i músiques diferents o poc habituals, alhora que ens fem ressò d'activitats de diferents entitats de la nostra ciutat relacionades amb els drets humans i amb la solidaritat. Som hereus de tot el bo i dolent de la fase anterior i cal recordar que Música per la Pau va néixer com a rèplica no violenta al conflicte de Bòsnia-Hercegovina, paradigma del rebuig a la diferència, de l'exclusió de la diferència, diria de l'eliminació de la diferència. Aquest fenomen no és propi tan sols dels governants serbis, es dona també a Europa i, evidentment, a casa nostra. Nosaltres remarquem la diferència, la diversitat, però amb la intenció d'acostar-nos-hi, de conèixer-la i, evidentment, de respectar-la, de conviure. Per aquest objectiu, aquest programa de ràdio pot jugar un gran paper. Per una banda, com a eina per difondre el missatge de tolerància, de solidaritat, i alhora com a punt de contacte, de trobada, entre persones que volem treballar per la pau, la solidaritat i els drets humans, a Bòsnia, a Ruanda, a Indonèsia o a casa nostra. Tant se val. En el fons només hi ha una raça, la humana, i una nau, la Terra. Després de la impecable presentació que ens ha fet el Josep Maria Iago, ara us presentaré el grup de músics que van intervenir en l'última audició de Música per la Pau a la plaça del Rei. Són el Cándido Álvarez, el Candi, que va participar en el grup Pisquerra i ara pertany al Perro Verde i los Habladores, el César Fernández, del grup Coda, Cesi, el Javi
Uroz, que toquen diferents grups, i el Sergi Rabassa del grup La Plaga. Bé, per començar, volia que em comentéssiu una mica la vostra impressió de la sintonia. Bueno, la veritat és que degut a que tampoc hi havia auriculars, pues la coneguem perquè és l'adagio del Binoni. I bueno, jo el que sabia és que era aquella peça que tocava el cel·lista d'allí, no? Exacte, sí. I que, bueno, és una... A banda, jo tinc potser una visió menys dramàtica que aquesta de la pel·lícula que va... de la pel·lícula del Berlanga, el Verdugo, que és més dramàtica o més dramàtica, no sé, de quan anava a la Guàrdia Civil a buscar allí el Verdugo per la cova del drac. De qualsevol manera és una música increïble. Bé, de fet nosaltres l'hem triat com a sintonia pel fet aquest de que el senyor Vedran Smailovic, d'alguna manera el que és símbol del grup Música per la Pau, tenia aquesta peça com a símbol de la resistència, no?, contra l'ocupació i contra la guerra. Vosaltres, com va ser que vau actuar a la plaça del Rei? Com va anar això? Això va ser una idea del Candy. Bueno, ens va comentar a veure si volíem col·laborar i vam pensar que sí perquè bueno, tenim amistat i tal, és el nostre professor a l'escola Taller Mas Canendell i llavors doncs, ens ho va comentar i vam dir que sí. I ens vam ajuntar uns dies per ensejar i va anar molt bé. Coneixíeu ja que es feien audicions allà a la plaça del Rei des de feia un temps? Sí. Havíeu sentit parlar? Sí que sabia. I l'experiència què us va semblar? Bueno, l'experiència, per almenys la gent que s'adoni, no?, que passa al món. Per almenys la gent que s'adoni, no? Per almenys amb un espectacle així de música, no? Vosaltres us hi vau sentir bé? Sí, molt bé. Sí, molt bé. I sabent fent alguna cosa, pues que... A més, tampoc és algo simbòlic, no? És diferent. Estem acostumats a altres coses. Per mi va ser una de les primeres vegades al carrer, no? I per una cosa així, no? I bueno, va ser una experiència molt bona. Hi ha un altre contacte al carrer, no? És més... no sé... No vas a recollir res ni donar res. És més real. I saps el que saps És fer. real. Sí, és... Moltes vegades jo crec que es molt valora, humà, també. es valora més el que estàs fent en aquest moment, o sigui, perquè estàs al mateix pla que la gent, no? És... La veritat és que és una traïció a nosaltres que quasi tots, perquè han tocat en altres grups, el que sigui, l'equip de so sempre et traiciona, no? No deixa de... sempre transfigura una mica les teves intencions inicials. L'acústic és que és molt diferent. Pots donar una mica de pau. Sí, O de guerra. I pel que ens vau dir, vau composar els temes expressament per l'audició. Llavors, què ens podríeu dir d'això? Com va anar? Com ho vau fer per composar els temes? Això és una cosa molt conjunta. Perquè a mi me sembla que som bastant creatius tots els que estem aquí, no? I quan ens ajuntem i tal, doncs alguna base n'hi ha, llavors després s'afegeix la idea de cadascú i surt el que surt, jo crec. Surten xispes. Perquè cadascú, a més, venim de formacions molt diferents i que fem música molt diferent. I d'estils molt diferents. Però molt diferents. I com va ser que us vau reunir justament per venir a l'audició? O sigui, gent de grups diferents que decideix perquè justament treballàveu junts. Sí, estem junts. Estem treballant junts i bueno, era molt fàcil, clar. I ara quina d'aquelles peces us agradaria escoltar? Hem triat, després de l'audició van gravar les 3 peces que van tocar. Bueno, van tocar 4, però van gravar 3 i una miqueta de la quarta. I, hem decidit posar una que potser semblarà que no ve molt al tanto, però sí que ve. O sigui, és una lletra del Mario Benedetti que diu «Ustedes y nosotros», i parla de la diferència, també parla de la diversitat, però en aquest cas és una diversitat econòmica, i ell marca molt la diversitat econòmica a l'hora d'estimar-se, no? I aquesta és la cançó que hem triat. Bé, doncs ara l'escoltarem.
Pedro y un colchón especial. Nosotros cuando amamos es fácil de arreglar. Con sábanas que bueno, sin sábanas da igual, da igual. Ustedes cuando aman calculan interés y cuando se desaman calculan otra vez. Nosotros cuando amamos es como renacer y si nos desamamos nos lo pasamos bien, muy bien. Ustedes cuando aman son de otra magnitud. Hay fotos, chismes, prensa y el amor es un boom. Nosotros cuando amamos es un amor común, tan simple y tan sabroso como tener salud. Ustedes cuando aman consultan el reloj, porque el tiempo que pierde vale $500,000. Nosotros cuando amamos sin prisa y con fervor, gozamos y nos sale barata la función. Ustedes cuando aman al analista va, él es quien dictamina si lo hacen bien o mal. Nosotros cuando amamos sin tanta catedral, el subconsciente viola y se pone a disfrutar. Ustedes cuando aman exigen bienestar, una cama de cedro y un colchón especial. Nosotros cuando amamos es fácil de arreglar, con sábanas que bueno, sin sábanas da igual. Ustedes cuando aman exigen bienestar, una cama de cedro y un colchón especial. Nosotros cuando amamos es fácil de arreglar, sin sábanas que bueno, con sábanas da igual. Sábanas da igual, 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 sábanas da igual. A principis d'agost de l'any passat, un grup de persones de Tarragona vam coincidir en el sentiment de vergonya i impotència davant el silenci de la comunitat internacional envers l'agressió dels governants serbis i croats contra el poble de Bòsnia i Hercegovina. Aquest sentiment ens va portar a adherir-nos a Música per la Pau. Música per la Pau va sorgir del gest simbòlic del Vedran Smailovic, primer violoncel·lista del Teatre de l'Òpera de Sarajevo, que, com deia abans el Martí Pineda, des de l'inici del conflicte va optar per una intervenció musical fent sentir la veu del seu instrument per entre les runes de Sarajevo. L'Adagio de Binoni, interpretat pel Vedran, s'ha convertit d'alguna manera en un cant a l'esperança dels homes en la resolució no violenta dels conflictes. Podíem trobar-hi forces semblances amb el cant dels ocells, que en una situació força semblant interpretava el Pau Casals. Música per la Pau preteníem donar una resposta musical de denúncia a una guerra, les víctimes de la qual mai van desitjar. Preteníem també expressar la solidaritat dels músics i de la població en general envers la població d'aquesta república, col·laborar en la recuperació psicològica del trauma, especialment entre la població infantil, i contribuir a recuperar la rica tradició musical dels pobles de Bòsnia i les formacions musicals multiètniques com a símbol del que abans era la convivència en harmonia entre ciutadans de diferents orígens. Érem i som conscients que la guerra no s'aturarà per aquestes accions, però després de la brutal destrucció de la convivència de la població civil per part dels feixistes militars i polítics, si aconseguim transmetre a través de la música algun valor de tolerància, de respecte a la diversitat cultural, especialment a les futures generacions, considerem que els assassins no hauran guanyat. A Tarragona, les activitats de Música per la Pau es van estructurar al voltant d'un fil conductor, l'audició de cada diumenge a les 12 del migdia a la plaça del Rei. Entre el 12 d'agost del 93 i el 31 de juliol del 94, ininterrompudament, cada setmana, músics de les nostres contrades van interpretar diferents peces musicals, aixoplugats per la pancarta amb l'anagrama dels dos músics amb el violoncel corrent pels carrers de Sarajevo. Les activitats que es van poder vestir al voltant d'aquest fil foren moltes i bones. Apadrinament i acollida a Nulles i a Tarragona de diferents famílies de refugiats, preparació i publicació d'articles de premsa, recollida de signatures per demanar que Sarajevo fos capital cultural del 94, campanyes d'educació per la pau, música a les escoles, col·laboració amb els universitaris per Bòsnia i amb altres entitats en campanyes d'ajuda humanitària, divulgació de l'Adagio del moviment mitjançant falques publicitàries enviades a les emissores de ràdio, la mostra d'art postal, altres actes de suport al Festival d'hivern i, finalment, la campanya que van fer de denúncia coincidint amb les eleccions europees. L'audició del diumenge 31 de juliol va suposar la cloenda d'una fase. Avui n'encetarem una altra.
Aquesta peça que hem sentit és una peça tradicional de Bòsnia-Hercegovina. La traducció, així, lleugerament literal, vindria a ser algo com el petit anell. La peça que hem sentit abans era del grup, del Candy, del Cesi, del Javi i del Sergi. I llavors, tenint en compte que el diumenge 30 de juliol van cloure la fase de música per la pau a què abans esmentàvem, hem considerat que seria molt boniquet, almenys per nosaltres, una mica el símbol de que, ja que van cloure una fase, inauguressin aquesta nova fase de música per la pau. Llavors, li demanaria al Javi si ens vol llegir un petit poema. Quan somio, camino per les ruïnes del barri antic, buscant un bocí de pa sec. La mare i jo respirem el fum de la pólvora. M'imagino que és l'olor dels pastissos, del pa de pessic, del kebab. Se sent un tret en un turó pròxim. Correm. Tot i que només són les 9 en punt, potser correm cap a una granada que du el nostre nom. Se sent una explosió al carrer de la Dignitat. Hi ha molts ferits, germanes, germans, mares, pares. M'acosto i toco una mà ferida i tremolosa. He tocat la mort en persona. Esgarrifada, m'adono que no és un somni. És només un altre dia a Sarajevo. Això ho va escriure Edina, una nena de 12 anys de Sarajevo. Ella i altres infants d'escoles i camps d'internament de l'antiga ex-Iugoslàvia han basat la seva dolorosa experiència de la guerra en dibuixos, cartes i poemes que recull el llibre Somio amb la pau, editat per UNICEF. Ara el Sergi ens llegirà un altre text d'aquest llibre. Tenia un tricicle nou de trinca, vermell i groc, amb un timbre. Creieu que també hauran destruït el meu tricicle? Bé, aquest text era de Nedim, que és un nen de 5 anys refugiat. Per cloure una mica aquests textos, ara sentirem la veu d'una nena. Nosaltres també fem tràfic d'influències, de tant en tant, ens podem permetre aquest luxe. Ens podem permetre el luxe i llavors sentirem la veu d'una neboda meva. Aquesta neboda meva va gravar
un d'aquests textos, es diu Carta a tots els nens, i llavors el sentirem. Suposo que veureu que no és una gravació acadèmica, jo quasi me n'alegro de que no ho sigui, perquè realment, si la meva neboda, que és petita, és bastant jove, es pogués posar a la pell d'aquests nens que han escrit aquestes coses, hagués viscut el que han viscut aquests nens per escriure això, jo, vaja, me n'alegro de que no s'hagi posat massa en el text. Escoltem-ho. A tots els nens del món, vull que coneixeu el nostre sofriment, el dels nens de Sarajevo. Encara sóc jove, però me n'adono que he viscut coses que molts adults no coneixeran mai. No vull amoïnar-vos, però vull que sapigueu que jo estava en territori ocupat per serbis, quan la meva mare i jo vam ser inclosos a una llista per ser eliminats. Vosaltres que viviu una vida normal, no podeu entendre coses com aquesta, ni jo mateix tampoc, fins que ho vaig viure. Mentre vosaltres mengeu fruita, xocolatines i caramels, aquí arrenquem l'herba per sobreviure. La pròxima vegada que mengeu un plat gustós, si us plau, penseu en els nens i nenes de Sarajevo. Mentre vosaltres sou al cinema o escolteu música, nosaltres ens esmunyim els sultans i escoltem les xiuladisses dels obusos. Mentre rieu i us divertiu, nosaltres plorem i esperem que aquest terror acabi aviat. Mentre disfruteu els avantatges de l'electricitat i l'aigua corrent i us banyeu, nosaltres prenguem a Déu perquè plogui i puguem tenir aigua per beure. Cap pel·lícula no pot descriure el sofriment de la por i el terror que vivim a Sarajevo. Sarajevo vessa de sang i trobes tombes per tot arreu. Us demano en el nom dels nens i nenes de Sarajevo que no permeteu que això us passi mai a vosaltres ni a ningú enlloc. En la habitación de al lado, en la misma habitación que hasta hace poco era mía, rodeada de los mismos libros en las mismas librerías, mirando los mismos cuadros sobre las paredes mismas, todo asombro, vida, ojos, amor, manos, alegría, canta y juega, ríe, ríe, una niña, una niña. El pelele, mi niño, se ha peleado por una rebanada de pan pringado. Arrorro, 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 que te canto yo. Su padre está en Azuaga segando trigo y un pajarito blanco traerá a mi niño. Arrorro, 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 que te canto yo. Ya se ha puesto el chiquito, duerme que duerme, con los ojos abiertos como las liebres. Arrorro, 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 que te canto yo.
El que hem escoltat ara pertany al disc Mala cabeza de los Goliardos i són dos textos, un titulat Con nosotros i l'altre La nana, que són de José Agustín Goytisolo i que ha musicat aquest grup. Amb la sintonia del cànon de Pachelbel comencem a despedir el programa agraint al Joan el seu treball tècnic i als nostres companys, el Candi, el Cesi, el Javi, el Sergi, que avui hagin estat amb nosaltres. Fins dijous que ve. Com a convidats acabem d'entrar a aquesta casa de la Rambla i ja ens hi seguim als braços del sofà. Serà per la nostra manca d'educació o tal vegada sigui l'hospitalitat que gasta l'amfitrió. Gràcies, Tarragona Ràdio.